Sisplau, baixa l'ànima, sisplau. Tota aquesta gent són cineastes, a socarrer li podries fer mal a algú. Aquest te'l pots carregar. Et calleu, ja n'estic fart! No t'acostis! Seieu i veiem la pel·lícula d'una puta vegada! Diuen que estrenar una pel·lícula és un risc molt gran. I que els joves tenen un futur molt negre. Per a aquells joves que encara creuen en la màgia i en què gravar una pel·lícula és possible, aquí una història d'un estudiant de comunicació i un director de cine que ara estan intentant fer un càsting per la seva propera pel·lícula. No tenen gaire sort, com podem comprovar, però no és el més important. Tot va començar quan la Marta i la seva àvia estudiaven comunicació a la uni. I van trobar un guió que van voler gravar, sí o sí. Patates rosses. Següent! Eps, podríeu baixar un xic el llum, sisplau? Bé, em dic Marçal. Fes l'escena d'una vegada. Au. Jo sóc la cuca trempada, tot fent baliga-balaga. Collons, quin dia. Mira, millor, fes que t'estàs cremant, va. Que em cremo, val? Ui. Em cremo. Crema. Vens pel paper de noi o de noia? Sóc un home! Següent! Vam pensar en agafar professionals per aquesta pel·lícula. Ho vam pensar. Però finalment vam decidir agafar gent jove. Gent amb talent, amb ganes de treballar. Gent que no es queixi. El que ve a ser un esclau. Un estudiant. En pràctiques. Ei, parem un moment. Aquest d'aquí és l'aclamat Louis Chaofu, un cineasta de naixement. Molts de vosaltres el recordareu per al conegut anunci de cinema Riada. Vine als cinemes Riada i per una entrada et fem una Demandeu-me si no us agrada. No van trigar en demandar-lo, i Louis Chaofu va acabar arruïnat i submergint-se en la seva ja greu addicció als petacetes. Vaig témer per la meva vida. Cada escena era un infern. I el dia que em vaig equivocar en una frase va decidir decapitar el meu set de peluig. És un caçacolls! Ah, senyor Mauperson, no siguis tan dolent. Entre el següent o l'hem d'anar a buscar. Tu ho estàs gravant tot, oi? Com a mínim aquest no té panxa de cervesero. Què esperes? Que et tregui a ballar? Baixant de la fan del gat, una noia, baixant de la fan del gat, una noia sot de cap. Noi, tens futur al món del porno. També en surten uns macarrons molt bons. Com a mera formalitat, abaixa't els pantalons, sisplau. Ens ha sortit un càsting de merda. Espero que l'Eric i a la iaia els hagin anat millor amb tot el lloguer de la casa. I dius que és per un rodatge, No serà per una d'aquestes marranades en Joan, perquè no la suporto. I ara no s'ha d'amoïnar de res. Estem rodant una pel·lícula eròtica, semipornogràfica. Amb la Marta, la meva neta, vam trobar un guió a la uni, en una bossa que algú s'havia deixat. El guió era brillant, mai vist en el gènere. Això espero, perquè no m'agradaria veure la meva casa en unes pel·lis d'aquestes de porcades. Bé, no és que jo miri molt aquestes coses. A mi em va molt més el hardcore interracial. Però un cop acabada la carrera, tant jo com la Marta buscàvem sortides. I el guió va aparèixer com caigut del cel. Li he de confessar que a casa seva ens encanta. Es manté el preu acordat? No, aquell era el preu estàndard. Per dia de rodatge seran 20 quilos i esteu de sort que no sou turistes, que si no us encardaria 30.
Això sí, amb entrada gratuïta per xai i sangria. Perdoni, vostè va dir 1.000 euros fossin els dies que fossin. Nen, doncs mala sort. Lo tomes o lo dejas, galipardes. El paio en qüestió és el senyor Rossinyol, l'estrambòtic propietari de la casa on volen rodar els nostres protagonistes, però no és tan indefens com sembla. Jimmy Rossinyol és un orfe del barri de Sant Bartomeu, que es va criar al camp. Quan va créixer, va formar una banda criminal de motoristes anomenada Jabalís Destronados. Amb la seva ajuda s'ha convertit en un dels principals traficants de drogues de la Catalunya central i en un important promotor immobiliari de la zona. Què fa gravant tu tot? Això no sortirà a la vostra pel·li, no? No es preocupi. És un estudiant que ens fa el maquinó. Va, merda, és la Marta. Com que 20.000 euros? Eric, això és el pressupost de tota aquesta websèrie. Quan ha vist que era per una pel·li, doncs ha aprofitat. Eric, cony, era la casa perfecta. Em nego a rodar a cap altre lloc. Un productor de merda. La veritat és que a mi ni tan sols m'agrada el cinema. I jo de cine eròtic no en miro. Però com que he estudiat ADE, la Marta em va convèncer. Ja us vaig dir que jo no serveixo de productor. M'és igual com, però soluciona-ho. És que no sé, què pretens? Que em mordassi el propietari, el tanqui al soterrani i rodem amb ell segrestat? Eric, ajuda'm a mordassar el propietari. El tancarem al soterrani i rodarem amb ell segrestat. Us truco després. Ei, què feu aquí? Eric, tenim grans notícies. Ja li explicaràs després, Emili. Què vol dir això de que no tenim casa per rodar? Penso dir-li 4 coses al propietari. L'Eric i jo vam estar sortint, però no congeniàvem. Ara ha acceptat ajudar-nos perquè ara som amics i perquè no troba cap feina digna. La nostra ruptura, de fet, va ser molt amistosa.